L'etapa nadalenca ha omplit les botigues de joguets de molts pares i de menuts que han volgut comprovar de primera mà si estan disponibles i aquests joguets que Melchior, Gaspar i Baltasar deixaran als arbres dels menuts la nit d'este dijous. Alguns tenen cartes ben extenses, però arribats a este punt també hem de plantejar-nos si una gran quantitat de regals és beneficiosa per a ells o, per contra, fa que no arriben a valorar-los. Els experts diuen que el més coherent és un límit de 4 regals. Els Reis d'Orient ja estan de camí y les seues cartes venen plenes de joguets. Los niños no quieren más que juguetes, les regalas ropa y eso no les gusta. Ara, clar, tots volen el seu joguet preferit. Es mucho juguete tecnológico, pero también hemos visto que hay un repunte importante del juguete educativo. Però quin tipus de joguet pot ser l'ideal? Realment el joc és una activitat que és necessària per a cada xiquet. És important buscar per a cada xiquet allò que ajuda al seu desenvolupament. Que tingui allò que realment va utilitzar. Hi ha estudis que afirmen que 4 es la quantitat de joguets justa per a regalar. Pocos juguetes porque hoy en día está demasiado visto el consumismo y demás, y considero que los niños deben de jugar con otras cosas en vez de jugar realmente con juguetes a diario. Deberían de jugar más con los niños, juegos tradicionales. Creo que es mejor que tengan pocos juguetes porque al final se sobreestimulan con tanta cosa y no se centran en nada. Y repartirlo más durante el año. Siguen els regals que siguen, sempre cal recordar que el millor regal que poden tindre els xiquets és l'estima. Com venim explicant esta setmana, la Generalitat prepara multes